Moltíssima controvèrsia amb el món animal en les últimes setmanes i per al futur. I és que el govern preté llançar una llei que modificarà totalment els nostres hàbits i la nostra vida tal com la coneguem actualment amb les nostres mascotes. Amb coses com, per exemple, haurem de passar un curs per tal de tindre una mascota, les perreres, les gosseres desapareixeran, ja no existirà aquesta llista de, de rases perilloses es decir una baralla de cosas de las que volvemos a eh, aclarir algunas a José Fallos el nuestro expert desde el centro de cani units al sirá benghut un día más... mes y es que yo he pensado uy qué una cosa cuántas cosas cuánta <laughs> bachacridad al experto que de seguro que en cada cosa no está muy clara pero a ver si hemos podido donar yum una amiguita de yum y es que el gobierno pretende fomentar ese bienestar animal que en principio no está mal ¿no? que es una cosa per bé, però sí. clar, llums i ombres, no? Ahí en eixe, en eixe esborrany, sí, com Sí, eh, pues, eh, pues és l'esborrany, com bé dius, eh, se preven molts canvis, els canvis venen en qüestió de benestar animal, Eh, evidentment, pues, el, necessita un canvi, la llei era molt antiga, necessita un canvi, mm -hmm. però sí que és veritat pues, que hi ha un poc de, de algo raro, mm -hmm. com si estigués a mig foc. Contradictori, i, i no? I no estigués, a, eh, per a mi, ben matisat, evidentment, mai va estar acorde per a tot el món, Eh, des dels professionals eh, del sector canino pues, de, ens de, es, necessitem que, que, que la, la llei pues, ens empararà un poc més, uh -huh. hi ha coses positives, hi ha coses que no. També pues, el tema de, dels gossos perillosos, pues, està bé que hi hagi canvis, però eh, em queda una mica la cosa un poquet fangosa. Com diem, amb pinces, no? Sí, una coseta sí, i... Sí. pel al principi, els canvis més importants que, que vindran, pressuposadament. Sí, veure, pues el canvi més important va ser que eh, no està dit així de clar, però el que coneguem com a perrera eh, o gossera, pues, este cabolir, Eh, no, pot no desaparèixer, sinó que crec que, que es no podrà... Que no de protectora, que parlem de coses Correcte. diferents. Correcte. Una, una cosa és el centre de recollida que un ajuntament crida perquè té una concessió, eh, venen, a re, recolleixen l'animal, l'animal passa a, la, a lo que és la perrera vulgarment dita, mm -hmm i si en 21 dies no és reclamat ni és adoptat per ningú, doncs pues entonces sacrifica. passa el sacrifici per la massificació. La llei, el, el, borrador diu que la llei que ja no se pot sacrificar un gos ni per massificació ni per caràcter, sempre sí que puga ser reconduït per un etòlogo o adistrador. Uh -huh. vale? entonces, eh, el canvi que va haver és que obliguen, va, va tindre obligació els municipis de més de 5.000 eh, habitants a tindre un centre de protecció animal. I aquest centre de protecció animal vindrà a ser com el que ara conem, una protectora, però deu d'estar amb totes Regulada. les... Regulada. Sí, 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 té unes regulacions, n'hi ha una normativa que té que tindre un nucleus lògic, té que tindre un servici d'atenció que ara, quan cridem, a, per telèfon a un ajuntament i acudixen a per un gos i això gos va a lo que és l'antiga perrera, el servei d'ajuntament deurà de tindre una, un centre d'acollida animal, deuran d'anar a per això gos, tindran que tindre un servici per atenció les 24 hores, per atendre l'animal veterinàriament, uh -huh. eh, solucionar-li el problema que tinga, donar-li entrada i buscar després en aquest centre una centre adopció. una adopció. Pues, D'ací se van a fomentar un poc pues, tot el tema de, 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 de programes d'adopció animal, tant en educació i de més, però bueno, el, el canvi jo crec que més important és això, uh -huh. que veurem després com s'aborda, perquè eh, pot ser, la llei diu que pot, deuen de tindre un centre, un centre de protecció animal o eh, tindre una concessió, vol dir com subarrendar, subcontratar uh -huh. a un altre lloc, però clar... Eh, así, part econòmica yo, la parte económica clar, com a professional del gos uh -huh. crec, Mira, eh, no és exacte, però el valor d'un gos que recollís la perrera sol estar entre 500 i 800 euros. I això és diners que aquest gos en 21 dies, si no l'adopta ningú, ningú el reclama, passa a ser eutanasiat, doncs pues crec que entre, en aquests diners... Doncs es pot buscar una família, ben se li clar. pot facilitar i a família donar-li un suport d'etologia, d'estrament, vale? inclús d'alimentació durant un any gratuïta. I seria més barat, recol·locaríem aquest gos, aquest gos s'esterilitzaria, en fi. I no té eh... un final tan trist i tan... Oh, clar, falta a veure mm, pues, com, com actua cada ajuntament, com se fa, però el canvi més gran és sacrifici zero, s'intentarà sacrifici zero i que tots siguin adopcions. Vale. Uh -huh. També hi ha altres canvis importants com les persones que tinguen eh, varios gossos i no puguen eh, estar eh, completament atents a ells i siguen de diversos sexes, eh, el propietari tindrà la obligació d'esterilitzar o bé a uns mascles o bé o a, femelles. femelles. O sigui, hi ha canvis que va per el no proliferació massiva dels gossos, eh, també se van a prohibir eh, tot el que són... Bueno, realment no és que estava prohibit, és que abans pues, eh, o, o es mirava cap a un altre lloc, les ventes d'animals o gent que criava animals eh, en sa casa, en un xalet, pues ara se reglamenta un poc més que sol es van a poder vendre eh, gossets, més per els, les persones professionals de la criança de gossos, o sigui, els criadors de gossos, perquè si esterilitzem a tots els gossos del món, Ui, d'ací 10 anys o 14 anys, eh, ya, ya no hay Entonces, eh, siempre que la tenencia siga muy responsable y siga y estiga regulada, Controlada. amb una, es, con, tindre una trazabilidad el govern de ese gos, quan se cria, on va, si va a una família normal, si esa família no va a ser cría ahora, pues que le esterilicen o no. En fi, mm -hmm. estaria bé estaría que ens donaren un poc més de llum eh, en tot allò que volen fer, que queda un poc escàs. I mm -hmm. el tema de les races perilloses, eh? José? que també va patir sí, canvis. Sí, el, eh, pràcticament eh, no està dit així, però per lo que se preveu amb aquesta llei, que no és la mateixa que la dels gossos potencialment perillosos, però eh, per lo que se preveu es va eliminar el llistat eh obligarán a a a passar un test o és lo que se prevéu en la llei, que els gossos deuran de passar un test de socialització per a veure si tenen caràcter si no tenen caràcter, si deuen danar lo millor en Bosal, no deuen danar en Bosal, vale? En fi, eh una cert un, un cert manejo i control, vale? De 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 cada gos, que estaria perfecte, uh -huh. perquè pot ser un gos de 2 quilos que siga un gos superagressiu i super que siga temperamental per la seva criància i de més, pues bueno, i pot ser que ells el, sí que el cataloguen i deu anar d'anar amb un bossal i un gos tipus pitbull, que és la mm. raça més, més marginada mm. marginada en això, pues, pues no, no siga. Entonces, està bé que s'elimine, se que s'obligui se als, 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 Propietari. als, propietaris dels gossos passar uns tests per al gos, tant de socialització com l'obligació que anem a tindre tots els propietaris de fer un curset. El que se preveu reglamentàriament en la llei, que encara no s'ha previst, però ja diuen que anem a tindre que fer un curs. Per lo que eh, es pot sentir ja, mm -hmm. és un curs online, serà... Una bueno, cosa rapideta... Sí, una, una cosa per a dir, pues mira, jo, per lo menos, jo eh, m'he llegit i he, este, i he fet i he ja fet este test mm -hmm. per a poder després... pues bueno, això també diu que si tu Eh, has fet aquest test i tu tens com un certificat o està en alguna base de dades en la qual tu has fet això, si no fas una tenència responsable, la llei caurà sobre cadascú. Mm -hmm. Perquè no, ja no podrem dir, no, és que jo no coneixia la llei. No, el no, no, no és eximent el no conèixer la llei. És que ara ja l'hauràs conegut i hauràs Clar, passat un... Vull que això no... Al final és com eh, perseguir la mala praxis de tindre un gos o de fer qualsevol mala conducta en un gos. Uh mm -hmm. José, com a expert, què penses d'aquest esborrany? Pues Pense ¿Qué? que està molt dissipat. Jo, com a professional del sector, eh, crec que l'esborrany, l'esborrany, l'edut, són, són une, unes, quantes, pàgines guantes. i estan a una cara perquè així jo puc prendre anotacions però, per a mi no tindria quasi fi, vale? seria molt més ampli. Crec que es queden moltes coses en el tintero, que es diu, uh -huh. vale? i crec que necessitaria un poquet ampliar-se un poquet més. Més que res pues, per al tema de les, de les professions del sector, vale? Uh -huh. perquè sí que van, van haver dos registres, un registre de professionals del sector, que està molt bé, m'agradaria saber un poc més allà i si registres, si se va a seguir per a que la gent no faci una mala conducta. Eh, si una persona que es dedica tant a veterinària, distrador, peluquer, caní, va, estar, mm -hmm. va haver un registre. Si fa una mala praxis de, o, dins de, no? De, de, del és seu codi de, les, de ontològic. Correcte, és una de les coses que sempre has reivindicat, no? l'intrusisme... Sí, el... sí eh, pues una que tinga tota la seva part legal i l'altra si fas alguna cosa eh, fora de les teues competències, que no està bé i que està penat per la llei, hi ha també un registre, ¿vale? que és el, el RINTA, ¿vale? per a les, la gent que ha comès infraccions, uh -huh. però el que jo tire de menys és que no va ser públic. Deuria ah, ser públic. Perquè que la tu... gent conega les cares clar, i els noms de la gent que, que no practica... Que, que, sí, que Vols, tens un problema amb el teu gos, vols provar buscar un adistrador o un bon veterinari i vols saber si jaa persona ha tingut alguna infracció, Correcte. ha comès algo, uh -huh. o no estaria de més ser al un poc més transparent. Uh -huh. vale? Sí que és veritat que en això tantes altres coses n'hi ha bones com se va promoure eh, el tema en col·legis de benestar animal, eh, se va promoure des de les àrees de benestar animal del, del, de les localitats, se va promoure activitats que tire de menys que n'hi hagi una partida de pressupost que vagi per ajudar als animals. Parlem de fer actes però no de fer... Eh, en si una ajuda econòmica que és una molt... Una acció directa. Sí, és molt important. Però, clar, si realment fan un centre de protecció animal, ja no farà falta. Uh -huh. Ja no farà falta, tindran el seu centre de protecció animal, ajudaran del seu partida econòmica que els obligaran a tindre-la i endavant. Pues cosa estarem ben pendents, eh, només eh, la llei, només es fa oficial, sí. estaràs per ací -sí, per a contar-nos tot, aquests canvis que se faran reals, per a quan, com se faran i per a donar-nos indicacions a la gent que són propietaris de, de gossets sí. per a pos pues, complir la llei, no? que és, eh, és el és. més important. José, des de Centre Cani Units al Cira, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies, nosaltres continuem fem una paradeta per a la publicitat i tornem de seguida fins ara.